皆さん、タス。今日はマンガバルセロナってバルセロナの漫画の祭りまで来ました。人が多いですね。一緒にこの長さを見ませんか？じゃあ見てみましょう。今疲れてるよね。まあ今10時半ぐらいなんですけど、まだ見えないね、最後の列。じゃあ今ハロー今10時半ぐらいなんですけど、開催は10時だったけど、まあこんな長さはすごいですよね。じゃあ祭りに入りましょうね。Bé, per fi ha arribat el dia, per fi som al Manga Barcelona, el 28è certamen del Manga Barcelona. Ara dirà, això no està a tope, això està molt a tope. Hem trigat en entrar, hem trigat gairebé una horeta i teníem entrades i tot, I tenim ara mateix, són les 11 del matí del primer dia, i tenim ara mateix uns amics a fora i ens han dit que hi ha una cua d'hora i escaig. Però bé, on trobem forats és per aquí, per la zona dels passadissos, però tota la zona dels stands estan a rebentar i hi ha molta cua, hi ha moltíssima cua. Bé, us seguiré informant. Mireu quina de gent hi ha aquí ficada, és que és increïble. Quines ganes tenia la gent de venir al saló. I jo també, jo tenia unes ganes boges. Així que res, ens veiem en una estoneta. Estem aquí al gran escenari, ara estan, no sé si se'm sentirà gaire, però està ballant una noia, ara mateix acaben de marxar unes altres noies que ballaven en japonès. Aquí normalment es fa K-pop i J-pop, ara estan tirant bastant de J-pop, anem a veure una miqueta.
I fins aquí la crònica del Manga Barcelona 2020. Moltes gràcies per haver vist el vídeo. Subscriu-te, dona-li a la campaneta i no t'oblidis de donar-li el like, d'acord? Tot, fes-ho tot. Moltes gràcies per veure el vídeo i fins a la propera. Adeu!